Estan fent una classe de spinning, però no hi ha cap monitor. Aquesta és una de les diverses maneres de poder fer esport sense pagar gaire. Fa un parell d'anys, a Barcelona va obrir el primer gimnàs de baix cost de tot l'estat espanyol. Des de llavors, aquest fenomen no ha parat de créixer. Ha sido inspirado por otros segmentos, otros mercados low cost, como las compañías aéreas, hace más de 10 años. Es un segmento nuevo dentro del mercado que ha llegado para quedar. No es un producto anticrisis porque uno se puede imaginar que un modelo de negocio anticrisis puede pasarlo muy bien durante 3 o 4 años, pero si después salimos de la crisis, ¿qué haces? Barcelona és la segona ciutat del món amb més abonats a gimnasos. És per això que, de moment, 3 empreses europees han decidit entrar al mercat català. La filosofia és estalviar costos, com per exemple en personal de recepció o monitors de sala. També redueixen serveis com la piscina o la sauna. En alguns, fins i tot, s'ha de pagar la dutxa a part. Cada cop la gent mira més pel que paga i està clar que si jo no necessito una piscina, per què l'he de pagar? No? Doncs està clar, aquí tens uns serveis determinats que si s'adeqüen a la teva expectativa, doncs està clar que pots pagar molt menys per la mateixa qualitat. Aquest model ha tingut una bona acollida, sobretot entre els homes joves. Es preveu que en els pròxims anys s'obrin una 50ena de centres més a tot Catalunya.